Al final del TN, a l'Espai del Temps, descobrirem una nova espècie de peix que està proliferant arran de l'augment de la temperatura dels oceans. Es tracta del peix a la papillota. Però abans, diumenge, vam viure una diada de Sant Jordi que va superar totes les previsions. Milers de catalans van sortir al carrer a gaudir de la festa més emblemàtica de la cultura catalana. Però no tothom està content. Els turistes de Barcelona han patit els efectes de la gentrificació de la diada. És horrorós, ple de gent suada, gent badant, per les paradetes de llibres fent cues i no es pot avançar per un after brunch, honey? No, listen, no hi ha dret, ok? Venen els de casa per robar-nos els espais als de fora? What? Els carrers seran sempre nostres! Woohoo! Des del consistori municipal ja s'estan plantejant mesures per revertir aquesta situació. Des de l'Ajuntament escoltem les demandes de tots els col·lectius i el dels turistes n'és un d'important. Només els puc assegurar que estem treballant perquè aviat puguin recuperar la nostra ciutat. No pots passejar despreocupadament. El que despistes apareix un personatge excèntric amb una ploma. Suposo que deveu ser dos hàbits lectors o, si més no, consumidors de llibres que mai seran llegits, però sí degudament fotografiats i penjats a l'Instagram per semblar, diem-ne, més cultes, oi? A mi tant se me'n fot, eh? Mira, jo us assigno el que vulgueu, eh? Au, té, pam! Però me'n vaig a esmorzar. No, el mapa no ens el guixi! Com trobarem el Parc Güell, ara? Les queixes també han arribat per part dels clients dels pisos turístics, que han vist com se'ls ha acabat la tranquil·litat. Tira la música tot rap des de les 11 del matí. Jo sé, com ça, c'est pas possible de dormir la mona amb calma. Ho entens? Vosaltres, pareu ja, no? Amb els de tiets. Alguns necessitem dormir, que tenim ressaca. I ara, atenció al crit d'alerta dels ecologistes. Fins aquí el crit d'alerta.